Crema hidratant per la pell amb pròpolis? Doncs sí, aquí en teniu una mostra. Hola, sóc en Jordi i m'agrada fer-me productes que ens ajudin a cuidar de la nostra salut. I aquest és un que he provat gràcies a una recepta de la Lucía Terol de fer aquesta crema hidratant casolana amb només 5 ingredients, que ara ho veureu, de seguit us posaré un vídeo en el qual hi ha els ingredients i com l'elaboro. I per què amb pròpolis? Doncs perquè el pròpolis, a part de les propietats que ja coneixem pel sistema immunitari, digestiu i respiratori, doncs també és molt beneficiós per la pell, perquè és antioxidant, ens ajuda a eliminar els radicals lliures, a protegir de la radiació solar, a regenerar la pell, és antimicrobiana i antibacteriana, per tant, fissures que hi pugui haver de petites cicatrius, vermellors, grans, doncs ajuda també a resoldre-ho, aquesta part de la pell. I doncs bé, volia provar-ho, ja trobareu productes al mercat comercials que porten també pròpolis, però jo he volgut provar de fer-lo d'una forma artesanal i aquí en teniu el resultat. Si vosaltres ho feu d'una altra forma, també em podeu escriure i comentar-ho. Si us interessa provar-ne alguna de la que ja he fet, també em contacteu. Però ara us deixo un vídeo que veureu que és molt senzill de com fer-ho, doncs aquesta crema hidratant. Aquí tenim els 5 ingredients que farem servir per fer la crema hidratant de pròpolis. Doncs, per una banda, l'aigua com a base, aigua de font. El pròpolis, no cal dir-ho, que és el que em faig jo amb el mètode que trobeu aquí a la web publicat. Mantega de karité, una mantega d'origen vegetal, doncs també molt propícia per la pell, amb molts beneficis. Oli d'ametlles per emulsionar-ho tot. I doncs cera d'abella també, que forma part de la recepta. Fixeu, són aquests 5 ingredients i anem a procedir doncs a fer-la. Aquí ja tinc la mantega de karité, a veure si es veu bé, amb la cera. He posat doncs 60 grams de mantega de karité i 10 grams de cera, que està aquí sota, i ara la passaré a fondre doncs al bany maria, que quedi tot ben fos, perquè ara evidentment doncs està pres. Llavors, a poc doncs la posem al bany maria i que vagi fonent doncs tota aquesta cera i aquesta mantega de karité. El que faré és, en un recipient que després faré servir per batre, doncs hi poso 200 mil·lilitres d'aigua. Jo faig servir aigua de font, d'acord? I després d'aquests 200 mil·lilitres d'aigua hi afegirem 120 mil·lilitres d'oli d'ametlla. Que jo el tinc aquí, aquest és de la casa Boter. I un cop tenim doncs els 200 mil·lilitres d'aigua, l'oli, ja veieu que comença a mesclar-se, i ara el que faré és, amb la batedora, batre-ho i fer que quedi una crema emulsionada, que serà la base. I el que faig és batre, va quedant en una textura que va emulsionant. I un cop la tenim emulsionada, com ara seria el cas, el que farem serà anar-hi posant tots els 160 gotes de pròpolis, d'acord? Aquest és el pròpolis que em faig jo. Alerta amb el pròpolis que si us cau en algun lloc pot tacar molt, per tant, si us cau una gota de pròpolis sobre el marbre o on estigueu fent, doncs el pròpolis taca molt i cal anar molt en compte a netejar-ho ràpid. Podem anar-ho emulsionant a mesura que anem posant el pròpolis. Ja veieu que ens va canviant de color. Hem posat ja les 8 pipetes de pròpoli, més o menys això, unes 160 gotes, per aquestes proporcions que fem de crema, i ho tornem a emulsionar tot, que quedi tot ben emulsionat. Ara, un cop emulsionat, hi ha l'oli, recordeu que aquí tenim l'aigua, l'oli d'ametlles i el pròpolis, ens ha quedat totalment diluïda, i ara l'última part que ens queda és tirar-la, anar-la mesclant amb aquesta emulsió que tenim aquí de l'aigua, l'oli d'ametlles i el pròpolis. I ara veurem com el fet de posar-ho tot junt ens va lligant tot. I ara vaig abocant aquí i aniré emulsionant. A poc, anem abocant, anem emulsionant i veurem que de cop i volta ens va espessint. Veureu que aquesta matèria, que abans era més viscosa, doncs ara ens va espessint i ens va donant la textura a la crema. Ara ja hem abocat. I ara és qüestió de, amb paciència, anar-ho emulsionant tot. Veieu que va agafant ja textura. I d'aquesta forma, veieu, ens queda una textura cremosa, ens queda una textura. I ara ja, l'últim pas, veieu, ens ha quedat ja una matèria viscosa,
que serà la crema. L'últim pas que hem de fer és ja posar-la en pots, perquè puguem... I la deixarem que se refredi del tot, que encara quedarà més espessa. Farem un altre pot. Com veieu, quan en fem, en podem fer bastanta, la guardem. Jo de moment no he tingut problemes a l'hora de guardar-la fora de la nevera, també es pot posar a la nevera. Ara a l'estiu l'he tingut fora la nevera i no m'ha donat problemes. Doncs no em direu que no és fàcil de fer-la, per tant us recomano que la proveu, que la feu i m'expliqueu a veure què n'opineu. Recordeu que som responsables de la nostra salut i de la pell és una de les coses que també hem de tenir salut, sobretot ara a l'estiu, amb tot aquest impacte solar que tenim. I doncs bé, és una forma ben natural, ben casolana de cuidar-nos la nostra pell. Com sempre, gràcies pel vostre temps.